Hola, benvinguts a aquest vídeo de tecnologia per a escriptors. Parlarem de còpia de seguretat. Tothom coneix aquests dispositius. Això és un pendrive, un llapis de memòria, etc. N'hi ha de colors, de marca, etc. Això pot servir temporalment per transportar un manuscrit, una presentació, etc. Però no és el millor dispositiu de còpia de seguretat. Descartat. Això té una caducitat limitada, és allò que diuen obsolescència programada. Després d'un cert nombre de lectures i escriptures, això es perd. També s'espatllen amb certa facilitat. El perdem, ens el roben. Per tant, això, com a còpia de seguretat, mentre no tenim una altra alternativa, doncs està bé, però està fet per això, per traslladar momentàniament el document. El tenim guardat al nostre ordinador, però anem a casa d'un altre i millor portem una còpia. Això és útil i aquí s'acaba la vida del pendrive, que tothom el fa servir tant, però que penseu això, no oblideu que té caducitat limitada. El dispositiu més recomanable per fer còpia de seguretat seria un disc dur extern, com aquest. Hi ha de molts preus i moltes capacitats. Això és una bona opció de còpia de seguretat, però heu de tenir en compte que si és susceptible d'haver-hi un incendi i es crema l'ordinador i el disc dur de còpia de seguretat que està al costat, doncs evidentment la utilitat es perd. Es podria guardar això fora en un altre lloc, però no és pràctic perquè hem d'anar a buscar-lo per a fer còpia i tal. Està bé com a còpia per desastres, com allò que el portàtil o l'ordinador s'espatlla i es perd la informació, doncs aquesta còpia, que l'hem de fer nosaltres, conscients, endollar-lo, etc., doncs ens salva. L'opció més moderna ara són els núvols, del núvol de Microsoft, que és el OneDrive, o el núvol de Google, que és el Google Drive. Jo faig servir el Google Drive, tinc dret a fer servir Microsoft, però ja m'està bé amb el Google Drive. Això us ho explico després amb la segona part del vídeo. Bé, ja hi som aquí a la carpeta de manuscrits. Jo faig servir una carpeta per cada manuscrit. Ara, de moment, ho hem posat així, és un exemple. Tinc aquí un manuscrit que es diu Cas tancat, versió 0.docx. Això de la versió ho explicaré en un altre vídeo. Jo no acostumo a tenir un únic manuscrit i en cas de canvi, ja us ho explicaré en un altre vídeo com ho treballo. De fet, tampoc m'agraden les icones grans, faig servir la llista de document que veig aquí, la data i l'hora, i això a mi em va molt bé. Anem a obrir-lo un momentet, que veieu com treballo normalment amb els documents. El Microsoft Office no és el que utilitzo habitualment, però aquí ens va bé. Si us fixeu, aquí tenim a l'esquerra l'índex, la taula de continguts. Aquí tinc la data i l'hora que ha estat guardat i veig aquí la capçalera, l'índex principal, el capítol està formatat i, si us fixeu, també hi ha un peu. La pàgina actual i el recompte total de pàgines. Això ho faig sempre, perquè la manera que tinc de treballar i organitzar, el procés de textos, el document final no és un sac on vas escrivint, no? És a dir, que és molt fàcil, si ara vols afegir o tal, dir, mira, si he d'afegir i fer canvis, que ja ho explicaré en detall, no ho faré en aquest document, sinó que faré una còpia d'aquest document i treballaré sobre la còpia, perquè sempre tindré la versió primera, la versió segona, la versió tercera. És la meva manera de treballar, l'explicaré més bé més endavant. Ara
anem per feina, que es tractava de guardar una còpia de seguretat d'aquest manuscrit i ho farem en el Drive. Per anar al Drive de Google, en aquest cas, simplement hem obert un navegador. La majoria feu servir Chrome, jo no, tinc Firefox des de fa molts anys i cal que esteu identificats amb Google, amb un compte de Google. En aquest cas sóc jo. Si veieu aquí aquests puntets, són les aplicacions de Google. Le donarem un clic i veiem Drive. Doncs anem al Drive, amb un clic, i aquí surt el contingut. Lo faig servir molt al Drive. Ara m'he sortit aquí la llista de documents, que treballo amb el Drive, i crearé una carpeta en la unitat. Com està gravant, va una mica... Tinc els recursos, el programa que fa la gravació de l'escriptori me ralentitza una mica l'equip. Bé, crearé una carpeta aquí amb el botó nou i posarem carpeta nova, li donaré el títol que serà cas tancat, la del manuscrit, i li donem el botó de crear. I aquesta carpeta, per a veure-la millor, li puc canviar el color i tot. Posarem un color vermell, que es vegi, així el podem veure. I és tan senzill com entrar en la carpeta, i podem deixar caure els fitxers aquí. Ho vaig a posar que es vegi més bé, que no estigui tan gran. Però hi ha una altra manera, que també dedicaré un altre dia. Jo tinc obert el navegador aquí amb la carpeta, la meva unitat cas tancat. Això és en el núvol, recordeu, el núvol de Google. I jo tinc aquí el manuscrit en local, doncs és tan senzill com arrossegar-lo. I això és un moment, ja està copiat. Ja tenim una còpia del nostre manuscrit en el Drive de Google. Aquest Drive de Google ens permet controlar fins i tot les vegades que ho copiem i guardar per dates i diferencial. Jo no ho faig servir i el que col·loco és això, versió 0, versió 1, versió 2, versió 3 i al costat puc posar coses. Ja dic que ho explicaré en un altre vídeo, que si no se farien molt llargs. Hi ha una manera automatitzada, que és aquest programa que està aquí, que és el programa de Google Drive, que s'encarrega de copiar-me cada cert temps, cada vegada que hi ha canvis, els documents en el Drive. Ho fa per mi, no ho faig a mà, ho he fet a mà perquè veieu una mica com va. En el cas de Microsoft, si sou usuaris registrats de Word, teniu dret a aquests programes, el Word, l'Excel, etc., que estan en el núvol o sigui, instal·lats en el vostre computador, però també en el núvol de Microsoft. Amb un compte, en aquest cas de Hotmail, o un compte registrat com a usuaris, teniu el OneDrive. Amb uns ordinadors que es comprin ara, no ho sé, però que jo no tinc Windows 11, ja venen amb un OneDrive i un guardat automàtic. Si li fem un cop d'ull al OneDrive, aquí tenia la carpeta, seria exactament igual. I aquí si veieu, la manera d'organitzar és similar. Vull dir que això que veiem aquí a la pantalla és un disc en el núvol, que per cert aquí veieu que està en castellà, almacén personal. I és una barreja entre anglès, imatges, en català aquí. Amb Google jo ho tinc tot, el menú està tot en català, però que tinc el perfil en català, llavors els documents, tot el que es faci està en català. Bé, això ha estat per avui aquest vídeo curt d'ensenyar com guardar còpia de seguretat del nostre manuscrit o la nostra informació en un núvol. En aquest cas és recomanat, que és el Google Drive, que és el núvol de Google.
Si us ha agradat el vídeo, us agrairia que us subscriviu al canal El Viatger de les Lletres, Viatger de Lletres, Viatger de les Lletres, Garrofa, Viatger de les Lletres, com vulgueu, i si us ha agradat de debò, marqueu també el m'agrada, i subscripció. És molt important per mi que aquest vídeo pugi perquè pugui més endavant monetitzar aquests vídeos. I si teniu qualsevol comentari, observació, inquietud, dubte, jo estic agraït que me la pregunteu i ens podem entendre, i si qui vulgui informació específica també la puc donar. Fins al proper vídeo.